Gràcies, Pere. Ara el, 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 us plantejaré... Eh, quan es parla d'indústria 4.0 i es parla de 5G, hi ha una sèrie de models que ja estan establerts del camp de la indústria del món de la indústria 4.0, una sèrie d'estàndards, i ara ens arriba a 5G amb unes propostes que el que fan, i estan generant molta expectativa, i el que fan és eh, fer que el discurs de la indústria es pugui convertir en realitat en molts aspectes. Quan parlem de 5G, normalment es parla doncs, del triangle de 5G. No? I en el triangle de 5G és un triangle en tres vèrtexs on tenim, a dalt de tot, grans volums d'informació, la capacitat de transmetre volums d'informació molt grans. En un altre vèrtex tenim la possibilitat de connectar molts dispositius, el que seria molta densitat. I en un altre vèrtex tenim la capacitat de treballar en temps real, és a dir, solucions que se'n diuen amb molt baixa latència. La combinació d'aquests tres factors ens dona un espectre de solucions possibles que cobreixen molts dels reptes que pateix la indústria 4.0. Quan parlem d'indústria 4.0 eh, i parlem de quines són les arquitectures de referència que defineixen què és l'indústria 4.0, tenim per un costat RAMI. RAMI, el Reference Architecture Industry 4.0, és, una, és un, una especificació, una arquitectura que va néixer inicialment com una norma DIN, i que posteriorment ha estat, eh, ha estat publicada com a norma IEC, eh, pas, en aquest cas, a 63.088. L'acritura la, de la, la, la referència a Rami està impulsada per el que eh, diríem la indústria alemanya. Forma part del projecte Indústria 4.0 alemany. Són les empreses que se'ls etiqueta com a empreses del món OT, del món de les tecnologies, de les operacions, el que serien empreses del món industrial, en el sentit tradicional. L'arquitectura Rami, entre altres coses, defineix un concepte molt interessant, que és el component 4.0. Ells en diuen I4.0 component, nosaltres en podem dir component 4.0. I aquest component 4.0 el que fa és eh, planteja com una metàfora, perquè és la forma d'explicar com es fa la digitalització, no? com fer la digitalització en un entorn industrial. Bé, doncs, tenim un actiu, i aquest actiu, la forma de digitalitzar-lo és cobrir-lo per una, podríem dir, una campana digital. Bueno, aquí hi ha una miqueta de debat de quina terminologia fer servir. Ells eh, diuen administration shell. Administration shell ho podien traduir com una closca, clar, tampoc digital, no? És la closca d'administració. Bé, campana digital, dins de les opcions, eh, és una de les que comença a tenir una miqueta d'èxit, podríem dir també carcassa digital, i el que planteja és, bé, un cop tenim el nostre actiu sota la campana, la interacció, tota la interacció d'informació de control es faria a través d'aquesta campana digital o aquesta administration shell. Per definició, els components 4.0 se'ls exigeix que tinguin capacitat de comunicació i que tinguin capacitat de procés i que tinguin capacitat d'emmagatzematge. De fet, quan s'hi ha de procés o capacitat computacional, doncs un mínim d'emmagatzematge ha de tenir. I aquí tindríem la representació del que serien uns components 4.0 que estan connectats seguint l'especificació de l'estàndard. Bé, per un costat tenim eh, Rami impulsat per la Indústria 4.0 Platform Alemanya. Per un altre costat tenim eh, la Indústria de l'Internet Consortium, que és un consorci d'origen nord-americà, és un consorci eh, que neix impulsat per les empreses industrials, però molt influenciades pel, pel món IT, estem parlant d'Intel, IBM, seria la, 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 la part, no? la potent industrial eh, americana i que, eh, bé, sota el discurs de la internet industrial, no es doncs planteja una arquitectura que anomena IRA, que és la Industrial Internet Reference Architecture. El que és interessant és que aquest any, el mes de gener, principis d'any, es va presentar la fusió de la Industrial Internet Consortium amb un altre consorci que s'anomena Open Fog Consortium. Curiosament també fundat o impulsat per les mateixes empreses, Intel, Fisco Systems, les empreses eh, diguem, eh, tecnològiques potents industrials eh, americanes. Aquest any a la Fira de Hannover, a l'estant de l'Industrial Internet Consortium, estaven els dos logos. Però la realitat és que ha estat una absorció en tota regla de l'Industrial Internet Consortium de l'OpenFOG. Només cal anar a internet i posar openfogconsortium.org i directament et redirigeix a la plana de l'Industrial Internet Consortium. Què té d'interessant aquesta absorció? Bé, a l'OpenFOG també havia publicat la seva arquitectura de referència, la OpenFOG Reference Architecture. El que és interessant és que aquesta referència havia estat adoptada com a estàndard per la IECUP. Per tant, a l'absorbir l'Open Fog Consortium, el que fa IIC és tenir un estàndard d'Open Fog, és a dir, ara parlarem d'aquests conceptes, eh? de, un estàndard propi, perquè fins ara el que ells publicaven eren uns, uns documents que eren arquitectures de referència, però no eren documents estàndard, i ara sí que ja tenen aquesta possibilitat, no? aquesta, aquesta eh, potència. Bé, quins són els conceptes que, que, que planteja? Quan parlem de edge, foc, cloud, perquè en el món OT es parla poc d'això. Es parla, tenim aquí doncs, el i4.0 I4 i 4.0 component, i el que, com a molt, es parla de la campana digital i després a sota tenim ja actius físics, no? maquinària. En canvi, la visió que es fa des del món IT, és una visió en la que apareix el concepte de gateway. En realitat, quan parles amb la gent que està treballant en aquest camp, i en concret, la gent que està ara treballant amb 5G, desenvolupant eh, solucions, prototips, test vets, per ells tots són gateways. És més, defineixen gateway, eh, defineixen edge, com aquella capa o aquella línia dels primers gateways que et trobes quan vens del món físic. Del món físic tenim sensors i actuadors. Bé, si ara em poso la barret d'OT, els sensors i actuadors es connecten amb un embedded system, un sistema embegut, seria una, un sistema, pot tenir un sistema operatiu, un Linux, i connectes els dispositius. No? En canvi, quan es planteja a nivell de gateway, el concepte és molt més potent. És a dir, al final, doncs, també tens un una base, no? que seria un kernel de Linux, per exemple, un sistema operatiu, però de seguida ja hi veuen una capa per sobre, una espècie, com podríem dir, un hipervisor, la capacitat de tenir entorns virtualitzats, diferents màquines virtuals, i eh, tota la qüestió de, les, de la connectivitat molt més evolucionada. I aquest seria l'enfoc que fan. No? L'enfocament que fan és, veus el robot, la màquina, i ja directament està connectada amb un gateway. Clar, aquest goi a on es connecta? Si anem pujant per la capa no, de la piràmide Ossi, ai, de la piràmide CIM no, de la ISA-95, bueno, doncs per sobre hi haurien altres gateways. Fins que al final arribes a dalt, on seria el núvol, no? que serien els dispositius que estan a, a, en data centers. Bé, la definició que fan de Fog és que és l'agrupació de tots els gateways que hi han des de la primera línia, que seria l'edge, fins a arribar al núvol. Per tant, tenim un discurs IT que baixa fins a on pot, que seria aquesta primera línia abans d'arribar al món físic, i de fet tenim el món de les operacions, que ja ve del món físic, i el que fa és posar una closca digital per poder-se acostar a entrar connectant al món digital. I aquí es produeix una convergència, no? una convergència que podríem dir convergència ITOT. Eh, a la Comissió Industrial 4.0, del qual eh, em, em faig part i, bueno, i convido, eh? està obert, eh, faig un petit incís, els col·legis professionals o les associacions d'enginyers de camins, d'enginyers de camins, industrials, telecos, eh, informàtics i agrònoms, eh, farà uns tres anys, ens vam ajuntar per crear la Comissió Industria 4.0. La idea és tenir grups de treball transversals, són multicol·legials, i aquí tenim un exemple de com com representem els grups de treball. Per exemple, hi ha un grup de treball doncs de... Eh, Uh, robòtica. Bé, doncs, la robòtica, un, un sistema robòtic, bé, té la seva campana digital. Fabricació additiva, hi ha un grup de treball de fabricació additiva, hi ha un grup de treball entre logística, hi ha un grup de treball de sistemes embeguts d'IoT. Eh, uh, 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 els components 4.0 poden tenir qualsevol nivell de granularitat. Per exemple, en el grup de treball de l'IoT, doncs, pot ser des d'una vàlvula o un motor, en el grup de treball de, de robòtica doncs seria una, una cèl·lula no? De, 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 robots, en el de IoT pot ser un, un AGB, un sistema d'AGBs, però també pot valdre per una línia o per una fàbrica o per una organització. No, no té límit. El concepte el podem aplicar a qualsevol nivell. Quan parlem de 5G, entre es parla molt de l'estació base. No? Bueno, S'utilitza aquest terme. No? O sigui, què passarà a les fàbriques? Es posarà una estació base, tindrem allà un espai radioelèctric d'alta qualitat, amb capacitat de repartir els recursos amb unes tècniques que en diuen slicing, que el que fa és que tu dins de la teva xarxa vius en un paradís en temps real sense cap interferència i això és repartit per diversos diguem, circuits que funcionen aparentment de forma simultània. Bé, des de la visió OT, aquest, eh, aquesta estació base la podríem representar d'aquesta manera. És a dir, és un component 4.0 que tindrà la sensexion shell i que fa és donar aquestes, diguem, eh, uh, solucions i serveis de, eh, uh, de de 5G. Una visió panoràmica, no? Què ofereix la indústria 4.0? La indústria 4.0 el que fa és es basa en els anomenats sistemes ciberfísics. Són sistemes en el que en el que es barreja la part física i la part digital o virtual o fiber, no? Diem, físic i digital. Per un costat, la, la direcció de com nosaltres visionem un sistema ciberfísic pot anar del món físic cap al món digital. Això què vol dir? Seria simular-lo, agafar un objecte físic i el portem, el virtualitzem, i el que fem és creem un element digital que és un bessó o un clon d'aquest sistema físic. D Això se'n diu digital twin o un bessó digital. I aquí doncs, tindríem un exemple, no? aquí baix a la dreta, ja, en aquest cas seria una línia de fabricació, de, en aquest cas és d'una un, empresa de mobles, del sector del moble, i que eh, abans de construir físicament la línia de fabricació es construeix virtualment. Fins al, de manera que es pugui experimentar, es pot experimentar des del punt de vista cinemàtic, es pot experimentar des del punt de vista energètic, des del punt de vista potència, des del punt de vista dinàmic, etc. I després també tenim la connexió en sentit contrari. Què vol dir l'automatització? és, des del món digital, controlar el sistema físic a través, en aquest cas, de la campana digital que, que hem comentat. Bé, el que està passant és que en la part, si aquí dibuixem un cicle de vida no? i plantegem que es va acumulant valor, nosaltres podem avançar molt en la part digital gràcies a que tinguem simuladors. I després, he determinat, l'objectiu de tot això és tornar a entrar al món físic i tornar a entrar abans i amb més qualitat, i amb menys errors. Per tant, l'objectiu de la digitalització és millorar el món físic, millorar-lo acceleradament i introduir noves possibilitats. Bé, per acabar, com encaixa això amb el 5G? Mireu, si nosaltres plantegem indústria 4.0 amb aquest model dels I4.0 I4, components, no? o els components 4.0, totes les necessitats que puguem tenir de comunicació entre els components 4.0, 5G, sobretot, ens ho cobreix. Per què? Perquè ens dona solucions d'alta velocitat. Si hem d'entrenar una xarxa neuronal per un sistema de machine learning, ho podem fer si tenim una connexió ràpida al cloud. Després, que aquest sistema, un cop està entrenat, es baixa i es porta el que es diu l'EG, que serien els sistemes que estan a prop, que estan a prop del, del, del món físic. Si tenim molts dispositius, necessitarem alta densitat. També ens ho dona el 5G. Per tant, 5G, el triangle que ens ofereix 5G, el que fa és planteja un escenari pràcticament ideal a totes les necessitats de comunicació dels components I4.0. I aquí jo l'únic que m'hi permès és dir, bueno, és que el, els propis elements de 5G també els podríem veure com un component eh, 4.0. I, bueno, doncs fins aquí eh, seria la, la, la presentació que es volia fer. Moltes gràcies.